A veure, nois, us he de confessar que no sé ben bé de què vinc a parlar avui. Tinc un amic que es dedica a les xarxes, que sempre em diu que no mostri la meva part vulnerable a les xarxes i que no expliqui mai com em sento, perquè és una arma de doble fil. Jo puc sentir-me molt còmode explicant-ho i jo crec que moltes vegades pot ser positiu explicar-ho. Estic intentant obrir aquest pintaungles i no me n'estic sortint. La qüestió és que per aquesta setmana no tenia cap vídeo pensat. Vaig penjar l'altre dia el vídeo de resum de juny, però que ja sabeu que és un vídeo que és anecdòtic per mi i que el penjo més per mi que no per cap altra cosa. I ara mateix no sé exactament... No és que no tingui idees, m'explico. Sí que tinc idees, però tinc poc temps i poques ganes de dur-les a terme. És que el confinament m'ha anat bé per algunes coses, diguéssim, perquè l'haver d'estar tancada a casa ha fet que tingués molt més temps, que és una cosa que jo normalment no tinc, perquè no sé si haureu notat que treballo molt. Entre el proletari. I el confinament m'ha anat molt bé perquè he seguit treballant moltíssim, però només el fet d'estar com estable en un lloc, físic ni que sigui, a mi m'ha anat, no saps, molt bé. La cosa és que com que tinc molta feina em costa molt com tenir rutines, perquè a més la meva feina no és gens rutinària, no vaig a una oficina de X hores a X hores, sinó que ara aquest dia treballo molt, aquesta etapa treballo molt, ara estic tocant-me el toto infinit, que això també produeix molta angoixa perquè sóc autònoma i llavors els ingressos també depenen d'això. No és com que jo ara digui, ah mira, puc estar-me 3 mesos tocant-me la vagina. No, tampoc funciona així, m'explico. Vull dir que es barregen com diferents neguits i diferents patiments barrejats amb l'estrès de... No sé què hem de parar d'aquí, és que no tinc ni un any, d'aquí 6 mesos, que m'ha vingut tot molt ràpid i que he hagut de créixer molt ràpid aquests últims anys, m'han passat coses molt fortes i encara no les he paït del tot, em sembla. Llavors és com que es barreja tot i visc com en una espècie d'angoixa i de neguit. M'explico? No sé si m'explico, nois. I això, a mi la falta de rutina és una cosa que em mata i em fa estar molt angoixada perquè m'agrada tenir les coses sota control. Encara que no ho sembli, dins del meu desordre, molt controladora i m'agrada tenir les coses ben organitzades i m'agrada saber a quina hora em llevaré i què faré en cada període del dia i a quina hora dinaré i a quina hora soparé. I això és una cosa que amb el meu ritme de vida normal i amb la meva feina no puc fer. I llavors visc en un caos complet. I la cosa és que amb el confinament això ha desaparegut, aquest neguit. I he pogut com crear unes rutines sòlides que m'han ajudat moltíssim a estar superbé. Però superbé, superbé, superbé. Què passa? Us preguntareu. Home, doncs que ja no estem confinats. Ja no estem confinats i al principi, quan vaig venir aquí a Barcelona, sí que vaig seguir bastant les meves rutines que m'havia implantat, però ara que tot és bastant ja la normalitat, vulguem o no, aquí ja ni el tató està seguint cap tipus de rutina. I tot això us ho explico perquè, a més, el confinament i l'ordre que va proporcionar la meva vida al confinament va fer que em convertís en una persona molt més creativa. Bueno, convertís no, però sí que em va ajudar molt amb la meva creativitat i tenia mil idees per vídeos i em sortien moltíssim i tenia moltes ganes de fer-lo. I ara, en canvi, com que vaig setmana rere setmana patint, dient, no arribo aquesta setmana, no sé de què parlar. Bueno, res, que estic en aquest punt i estic molt bé, o sigui, segueixo estant molt bé. Soc una persona molt afortunada i crec que, a més de ser una persona molt afortunada, soc una persona que valora molt el fet de ser una privilegiada. Vull dir-te que estic molt bé, la veritat. Però, ja us dic, aquest espai de treball i com aquest ordre que hi havia a la meva vida està desapareixent bastant i estic tornant a les meves no rutines d'abans i això està fent que la meva capacitat de creació minvi. La setmana que ve publicaré un vídeo que crec que és bastant xulo, el publicaré... Tinc idees xules, o sigui, les tinc, però no tinc com la mateixa passió. Ja sortirà. Vull dir-te, també són etapes, això és com... Això, tu i jo, això és una relació de parella. Com les relacions de parella, i d'amistat, i de qualsevol cosa, que hi ha moments per tot, i jo he viscut un moment molt intens, ara aquests mesos, i ara estic una mica més chill. Que no vol dir que deixaré de penjar vídeos, en seguiré penjant cada setmana. Vol dir que crec que també és xulo com poder explicar aquí tranquil·lament, com qui està a la seva sala d'estar pintant-se les ungles amb un amic, doncs, en quin punt ens trobem? Aquests dies he estat llegint Aurora Bertrana, l'edició de Rata, molt xulo, és un llibre que m'interessa tan poc. Vull dir-te, és un llibre que la trama, sí, és que a mi és igual, completament igual, però està tan ben escrit. I l'estic gaudint molt en aquest sentit, és aquest. I l'últim que em vaig llegir és aquest, que me'l vaig comprar al Reread perquè vaig dir... Vull començar a llegir cosa basca. I res, me'l vaig llegir una tarda a la platja, vaig fer així... I me'l vaig llegir. I està bé
Sí, està bé. Estic en aquest punt vital i prenent-me una aigüeta en aquesta tassa de Sakura. En Joan Grivé sempre es grava quan té com mental breakdowns. Això que estic tenint ara jo no és un mental breakdown, però quan ell té un mental breakdown fort, de plorera i tot, es grava explicant-ho. I realment va increïblement bé, perquè és com parlar amb una altra persona. I aquest vídeo, no sé si el penjaré, jo crec que sí, perquè crec que estic molt guapa en aquest vídeo. Pot ser? En tot cas, el pengi o no el pengi, sí que és un exercici molt interessant quan teniu com pensaments i voleu ordenar-los, perquè en el fons crec que quan he començat el vídeo no sabia què volia dir. Ho haureu notat, perquè les idees estan molt disperses i és com que he vingut aquí, he vomitat quatre pensaments completament inconexos i me'n vaig molt més tranquil·la i sobretot me'n vaig amb més ganes de seguir treballant. I fins aquí, nois. Ja m'he fet la manicura, me'n vaig a fer una volta.